Benvinguda o benvingut a l'Etno. Esta peça que pots veure així és un ròssec, o nàrria en castellà. Procedeix de Alpuente, de la comarca dels Serrans, i fou utilitzada fins a la primera meitat del segle XX. Podeu trobar-la en les sales permanents dedicades al secà i la muntanya del nostre museu. S'utilitzava per transportar pedres de gran tamany. Les pedres es col·locaven així al damunt i d'aquest extrem s'enganxava una cadena de la qual tirava una cavalleria o una parella de bous. Sembla molt humil. En realitat, vos l'acosto per a que la vegeu bé. Es tracta d'una branca d'arbre amb una altra més menuda clavada al damunt, però es tracta d'una peça molt especial i ho és perquè està vinculada amb la tècnica de construcció de la pedra en sec, que, si no ho sabeu, fou declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat en 2018. La tècnica de pedra en sec servia a la societat tradicional de moltes maneres: fer bancals, tanques, camins, corrals per al ramat o refugis per als pastors. Amb ella